Per exemple ahir, en sembla que era aquí hi havia un mosso, d'un sindicat que va fer una afirmació de que això s'estava baoniitzant. Eh, amb la qüestió de Batasuna, al tanto al tantum aquestes sí, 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 coses, no, sí, sí. eh? Sí. Vull dir, això és molt perillós, eh? Vull dir, després sabem que a dins els Mossos, doncs, hi han eh, uns sectors, doncs, eh, determinats dels serveis d'informació que tenen una mania persecutòria en els en, en el, a la CUP. Mireu, primer, com dit abans, lealtat al president, lealtat al conseller, però tenir en compte que és un conseller que hereda un equip mm. que no posa ell, que posa Unió Democràtica de Catalunya. Eh, el Conseller anterior, amb uns condicionants determinats. Eh, per al qual jo no, no tinc res contra el gener ni sé, però, sí que no hagi sigut capaç de fer net, com li hem dit moltes vegades nosaltres, perquè si t'està al país avança cap un procés eh, de determinat, fer net doncs, de el que és normal a dintre el cos de Mossos, donc hi ha hagut infiltracions i això és una cosa que se sap que es coneix i que, si no, l'Estat seria imbècil. I que l'Estat és moltes coses menys imbècil. L'Estat eh? està infiltrat a, està a dins el cos de Mossos d'Esquadra i això ho sap tothom i no s'atreveix. Potser ho ha de dir un jubilat com jo, que ja no té res a perdre, eh? però les coses s'han de dir clares i contundents. Estan a dins, coneixen el procés i coneixen tot el que està passant. Que, a veure Allà. si ens entenem. A mi em sembla que tot aquest procés, jo els hi, el trauria l'estel aquest blanc i els hi posaria un lliri blanc. Eh? Vull dir, perquè es pensen doncs, que van a, a, en broma contra un estat. Un estat és una cosa molt sèria. I l'estat té totes les eines per lluitar. I lluita intel·ligentment contra nosaltres. I és lògic. Escolta, si eines el, legals si i eines serveis, il·legals. El Servei Federal no? d'Intel·ligència del Canadà, eh? en el Quebec va fer tot el que va fer, eh, infiltrant gent, eh, domiciliant gent eh, en el Quebec per guanyar el, el referèndum, etc etc etc. Si l'MI5 va fer tot el que va fer a Escòcia, que han informes que ho expliquen, eh, què no farà l'estat espanyol? Home, eh? evidentment, és es, que, estan fent coses, que s'estan movent, i la gent, els, els, nostres televidents, ho han de saber, perquè si no, fem anar tot el país, ja, ja som un país molt maco. Veure, en els nostres avis, els nostres nets, tots anem a la manifestació, no tirem un paper terra, eh, jo torno a insistir que els hi posaria un lliri blanc, però tenim tenim un estat en contra. I un estat que utilitza la part legal i les plegueres en contra nostra. I hem de ser conscients que tenim això.